Shalom. Si hi ha alguna cosa clara en aquest món en el que vivim és que els humans, i de fet tota la creació, tenim necessitats, tenim carències, mancances, tenim debilitats. Aleshores ens hem de preguntar, això com ens ho agafem? Ho enfoquem queixosament, negativament, fustigant-nos, o enfoquem buscant un perquè en positiu? Aleshores, aquest matí, estudiant amb uns companys de la sinagoga, se m'ha acudit l'explicació de per què les persones tenim necessitats i tenim carències i mancances. I l'explicació la trobo com a molt simple, i és la següent. Tenim necessitats perquè són precisament aquestes necessitats les que ens empenyen a viure, les que ens fan llevar cada matí, les que ens fan anar a treballar, les que ens fan relacionar-nos amb els altres cercant de solucionar els problemes i les dificultats, cercant de millorar el món, en definitiva, per resoldre tot el que arrosseguem des de que Adam i Eva van menjar del fruit prohibit. Aquella caiguda va ser l'inici d'una nova cerca, va ser l'inici d'una nova investigació, va ser l'inici de nous afanys, d'uns afanys per restaurar el món i per restaurar-nos a nosaltres mateixos. La primera empenta forta d'aquesta restauració va ser amb el Pèssec inicial, amb el Pèssec de l'Èxode, de la sortida d'Egipte, del poble jueu, fa 3.334 anys. Aquella embranzida va ser l'inici d'una etapa que encara dura per esmenar les necessitats que arrosseguem, com he dit abans, des que vam caure en l'arbre del coneixement. L'embranzida de Pèssec va ser l'inici de la recuperació definitiva, una recuperació que no pot trigar massa més ja. Estem en un procés històric que ha de concloure a no massa tardar. Ja qui diu que encara falten 200 i escaig anys, que seria l'any 6000 de la història, per completar els 6 mil·lennis corresponents als 6 dies de la creació i arribar al 7è mil·lenni, que seria el 7è dia de la creació, el Shabbat de la història. Però, esclar, el Shabbat no comença a les 12 de la nit del divendres, el Shabbat comença unes hores abans, al vespre, quan es pon el sol, quan es fa fosc. I, per tant, nosaltres també podem pensar i podem sospitar que el Shabbat de la història, aquesta etapa en què les necessitats que tenim seran satisfetes, arribarà a no massa tardar. Abans d'aquests 200 anys, pràcticament segur. El que hem de fer, doncs, és enfocar en positiu aquest trajecte final que ens queda, aquest tram final del trajecte, i entendre això, entendre que les necessitats que tenim són el que ens empeny a progressar, el que ens empeny a trobar la solució definitiva de les plagues que arrosseguem des d'aquella caiguda de l'arbre del coneixement. Desitjant que aquest Pèssec sigui un dels definitius, un dels últims abans d'aquesta resolució exitosa i feliç, us desitjo un Pèssec kasher besameach. Shalom.